Desempuix 1979 era as eleições europeias que se têm cada 5 anos. Alguém que se debanarão de 6 a 9 de junho nos diferentes países da União. Os eleitores franceses que são aperados para as urnas el 9 de junho. Mas a que serveixen aquestes eleições? Qui é eleito e per quê? Que é isso que vamos descobrir a massa en aquest nabet número de 4 minutos. Três institucions que interviennent en el processus legislatiu de l'Unió Europea. El Consell Europeu, que acampa els governs dels Estats membres, que defineix les prioritats de l'Unió. I la Comissió Europea, que és el poder executiu de l'Unió, que prepausa les lleis i que encarga de les ficar en obra un cop adoptades. El Parlament Europeu, composat de diputats que representen els ciutadans dels Estats, que és co-legislatiu d'aquest Consell, que són aquests diputats que seran eleits al mes de juny. Cada país que és representat per un nombre de diputats diferent. En efecte, aquest nombre que és fixat en funció del nombre de poblants del país. Alguns que són 720 diputats que seran eleits a vot universal directe a un tour, dels quals 41 en França, 61 en Espanya o encara 8 en Eslovènia. A causa d'aquestes eleicions, els ciutadans de cada país que voten en una llista que representa un partit polític. Segons el percentatge de vots obtingut, un nombre de sièges que és atribuït dins l'ordre de la llista, que s'ageix d'un escrutí a la representació proporcional. En França, una llista que amassa almenys 5% dels vots obtiene sièges. Puis, els diputats eleits en tots els països que s'apleguen segons la seva sensibilitat política i que són amenats a formar grups al mig del Parlament. Veig que existeixen 7 grups polítics. Els diputats que no volen repartir de nat grup que s'aperen els non inscributs. Un cop eleits, els diputats que elaboren les lleis europees en codecisió d'aquest Consell, que decideixen del budget de l'Unió i que contrarolen el poder executiu europeu. En elaborar les lleis europees, aperades reglaments o directives, els diputats que se retroben una setmana per mes en la massa de plenària al siège del Parlament en Estrasburg. Els projectes de llei prepausats per la Comissió o sus demanda dels diputats que són estudiats i divisats al mig de comissions temàtiques abans d'estar votats pel Parlament. Aquestes lleis que són a la vegada aplicadores sul territori europeu sencer, sigui directament per ce qui és dels reglaments, sigui après transposicions de les directives, que prevalen sul dret nacional dels Estats membres. Que tenim sovint a dir que 40% de les lleis en França que provienen del dret europeu. Aquesta xifra que és falsa, que hi ha mai leu adentur de 20% de les lleis franceses que han una suca europea. Dans quelques sectors tal com la pesca o l'agricultura que pot atènyer 40%. Més dans d'autres com l'allotjament o la defensa n'hi pas mai de 5%, que cal tous tem haver a d'esperit que la legislació europea que existeix sonque en un perímetre de competències que els estats membres han pla volut delegar a l'Unió. Mas què són aquestes lleis? Que soy segur que havets deja entenut a parlar de lleis europees entrades en aplicació aquestes darreres annades. Era RGPD, que ajusteix la transparència sobre l'utilització de les dades personals, l'interdicció de la pesca elèctrica, la fi de les costes d'itinerància en Europa, que eren d'autres cop facturades als utilitzadors de telefonets quan viatjaven a l'estranger, o encara la reducció dels embalatges plàstics i la fi del plàstic a usatge únic. Com vedeți, les decisions preses pel Parlament Europeu que han un impact i una importància en la vida habitante. Els estats membres que demoren sobirans, mais els eurodiputats que han una influència i un poder de reevoluar les nostres societats. En 2019, el taus de participació, que era en baixa des impuls 25 anys, que torna pujar, passant de 42 a 51%. Mais l'abstenció que demora totu importantă. Cada vot que compta, a la vegada, dați-lo, votați!